El passat diumenge, tota la localitat d'Iví esclatava d'alegria després de veure com el seu equip de futbol de referència, el Rayo Ibense, aconseguia el desitjat ascens a tercera divisió. 32 anys feia que el conjunt roig i blau no aconseguia ubicar-se en una categoria nacional i la població va aixir al carrer per a festejar-ho i donar suport als herois. Tot després d'haver remuntat un 0-1 en el Vilaplana Mariel, que va registrar un ple absolut per a presenciar un hit històric. Dos dies després de la gesta, la directiva al complet dimitia, argumentant que ha arribat l'hora de tancar un cicle i després d'haver-ho meditat molt. Una situació que també seguirà l'actual entrenador i substitut de Paco Arcos, Jorge Peleteiro, que tampoc continuarà a la propera campanya. Però, a banda d'aquesta situació, l'equip comença a rebre el suport de particulars i empreses i en aquest cas ha sigut la multinacional Smartfit Kappa amb una seu a IBI que ha aportat 8.000 euros per a fer més fàcil l'adaptació a la categoria. No dels acords que, que vam firmar en, en el poble d'Iv i respaldar per totes les forces polítiques, vull que es toqui de clar que totes les forces polítiques ens han ajudat en tot moment. Vale. Vam agarrar i vam decidir fer una donació especial, dic especial perquè nosaltres col·laborem molt en tot el deport, però aquesta va ser una col·laboració especial de 20.000 euros a entitats deportives en les quals nosaltres en el Murficat vam poder sentir identificats i a part del poble d'Ibi també se'n quedat identificat i com no podia ser d'una altra manera la doncs, l'entitat deportiva que crec que representa i aglutina tots els valors i el sentiment i vèncer doncs, crec que és el, el, el rayo i vèncer per això doncs, hem volgut fer un acte un poc especial en, en l'actual la, en directiva que crec que, que ha fet una, una molt bona feina. No és que m'ho ha d'ajudar ara mateixa, és que porta ajudar molt durant quatre anys i per moltes altres, l'ajuda que ha fet Pasqual i sobretot l'empresa, eh, Morficapa és molt, molt important no? perquè el club aquest any ha pogut anar financiant-se i anar fent, fent, fent coses com, com ara la fent. No? L'ascens també pot provocar modificacions en el camp on el rotllo i disputa els seus encontres. El Francisco Vilaplana Mariel, que podria veure's millorat. És una opció que estudiarà l'Ajuntament per a dotar al club d'unes instal·lacions adequades en un any que serà complicat per a l'equip. Mentretant, el Rayo Ibense agraeix molt les ajudes com la brindada per es Màfic Capà. Considere que és encara més bonic, no? Perquè si estava clar que nosaltres pues, volíem, teníem que fer-la i volíem fer-la, que hagi sigut en el play-off i que damunt hagi pujat, pues, això pues, ha ajudat més a que a que, a que el Rayo li donarem un poc més de diners que les altres entitats, no? I si sí, la resposta clara i contundent és sí, claro que ha ajudat un poc, un, un poc molt i, i, damunt. Jo va estar ben l'últim partit, no, perquè motius de feina no estava, però va estar anant a molts partits del Rayo, va anar al primer partit del play-off, i sóc un seguidor d'ells i sí, ha ajudat prou, si dic el contrari no seria de veres. El que hem que fer sempre és estar, com que m'has comentat, pues col·laborant tant en les empreses com les entitats deportives. Això és es un, un gesto d'una empresa que aposta per, per el deport, per la solidaritat. I nosaltres com a Ajuntament l'únic que, que fem, el que hem de fer eh, és col·laborar en tot això i, i agrair tant a, bueno, pues a la directiva del Rayo, als tècnics, als jugadors, aquest any que ens han donat...